soc el Jordi Riu, d'aquí de la Gralla, i aquest Sant Jordi us vull recomanar 2 llibres. El primer es diu Destruir Espanya i és una crònica periodística de l'estat actual de la qüestió de l'estat espanyol. És una crítica molt dura del món urbanístic, de la política, de la situació social. Està molt ben escrit, es llegeix molt bé, enganxa molt i és sobretot molt divertit. El segon que us vull recomanar és el nou llibre d'en Roberto Saviano, es diu 000 i és un retrat del món de la cocaïna. És molt dur, explica tot el procés de la cocaïna des que s'elabora fins al consum, però també el blanqueig de diners i tota la gent que hi trafica, que compra, que ven, inclosos els càrtels mexicans, que fan molta por. A veure, per Sant Jordi nosaltres a la papereria tenim una gran oferta en llapisos, la Rosa, el llibre, el príncep i... bueno, el Jordi i la princesa i el drac. A part d'altres coses, com poden ser els faristols, que tenim de diferents models i serveixen per suport de l'iPad o qualsevol aparell. Aquests que són per llegir al llit, per al mal d'esquena, per estudiar. I també tenim una àmplia gamma de plomes per escriure el poema. Hola, bon dia. Soc la Lali i per aquest Sant Jordi recomano per als més petits de la casa el llibre Sant Jordi a la Cova del Drac. És una versió lliure, nova i amb moltes llicències de la tradicional llegenda de Sant Jordi dels nostres amics del col·lectiu Vivim del Món. Bona tarda, soc la Dolors de la llibreria La Graella. Mira, us volia recomanar aquest llibre que es diu Infinit, història d'un moment. Es troba en català i en castellà per l'editorial Còmplices. És de l'autor Gabriel Josipovici, que és un francès, però fa molts anys que viu a Anglaterra. I aquí se'ns explica la vida d'un músic de l'alta aristocràcia. I tot és narrat a partir del seu majordom, en Massimo. Està ple de reflexions maquíssimes, perquè no només és la vida, sinó és el pensament d'aquest personatge. I està molt bé. Aleshores jo el que faré serà llegir-vos un trosset perquè us feu una idea, perquè no deixa ningú indiferent, ja estiguis d'acord o en desacord. Tothom hauria de ser fill únic, deia. Hi hauria d'haver una llei, com n'hi ha a la Xina, que prohibís tenir més d'un fill. Tot el mal psicològic que s'ha infligit a la humanitat, va dir, no l'han infligit ni els pares ni les mares, sinó els germans i les germanes. Freud no ho va entendre mai, això, obsessionat com estava amb els pares i les mares. Però la veritat és que són els germans i les germanes els que fan més mal. En la temporada que vaig passar al sanatori de Suïssa, va dir, vaig tenir l'oportunitat d'observar de ben a prop els neurastènics i els bojos. I no et creuries la quantitat de vegades que la causa de la malaltia no és un pare o una mare, sinó un germà o una germana. Un nen que té germans mai no pot estar sol. I estar sol és l'alegria suprema de la infància, com és de l'edat adulta. Ensenya'm un home a qui li agradi estar sol, Massimo, i et mostraré un home feliç i satisfets. Els nens s'haurien de poder desenvolupar sempre com vulguin, deia.